Hola, nou test drive aquí a l'Advanced Driving Center en el circuit de Barcelona, Catalunya. Avui posem a prova aquest nou Mini Countryman Cooper SE, híbrid. No t'ho perdis en aquest vídeo. Bon dia, qui tenim avui amb nosaltres? Mini Countryman SE, el primer híbrid enxufable de la marca Mini. Un SUV que estem parlant del voltant dels 1.730 quilos i un SUV que destacaríem la tracció 4, un vehicle que ens permetrà desplaçar-nos amb una climatologia adversa amb major seguretat, arrel de la tracció 4, un vehicle SUV que si juntem el motor de combustió i el motor elèctric ens podem ajuntar amb 224 cavalls de potència, una potència considerable. Un vehicle SUV amb unes prestacions molt bones, amb un equipament excepcional i una línia molt juvenil i molt maca. Al final és un vehicle per tot i un vehicle que ens ha agradat, un vehicle amb bones prestacions i un vehicle que donarà que parlar. Fins la pròxima. Gràcies. Teniu tota la informació i especificacions en els comentaris. Ens veiem en el proper test drive i no t'oblidis a subscriure't. Fins la propera!